Què és dimers? El principi que és simple. Un dimers vespre per mes destinat als mainats proposat per Sidoc a la ciutat de Pau. Aquí podem descobrir la llengua i la cultura nostra d'un viatge lúdic de talles creatius, lectures i projeccions de curtmetratge en occità. Au parat de la prima dels poetes, que es tindrà aquest 25 de març un taller creatiu animat per Eva Cassagne de descobrir l'àlbum Lo Camparau. Puix los mainats que es podran prendre lo brès perot davant la projecció del curtmetratge d'animació L'Odissea de Chum, doblat per Contam. Ubeta tot sa conta de 7 anys que trobarà totes les infos en descripció.